Espai, temps i Jordi Tolosa. Aquests són els tres eixos que vertebren la nova exposició de l'artista que es podria incloure dins la disciplina de l'escultura. Malgrat això, Tolosa assegura que treballa amb el concepte i no tant amb el volum. Interessat en el flux de la vida i la mort, l'artista ha buscat una interacció entre l'individu i el pas del temps. Per exemple, ha apostat per mostrar cartografies que lliguen les expedicions d'un temps passat amb un espai encara present. Jordi Tolosa convida a la reflexió en el seu espai artístic, justament demanant temps i paciència a l'individu. Les meves peces, en general, són difícils de veure perquè necessiten un temps, precisament, de posar-t'hi i de fer... És indispensable aquesta acció, ni que sigui de mirada, però quan és mirada és lenta. La primera de la quinzena de peces que inaugura la visita proposa tres catalogacions del temps, com són els dies de la setmana, la mirada amb 400 fotografies a un mateix espai i un comptador fins a mil·lèsimes de segons. Aquesta interrelació de conceptes inseparables és la que treballaran també els nens i nenes de les escoles de Cardedeu, que hauran de treure la vessant més filosòfica a través de l'art.